El 2016, en el marc de l'estratègia RIS3CAT, que promou un creixement intel·ligent, sostenible i integrador, la Diputació de Tarragona va entomar el repte de construir un projecte d'especialització i competitivitat territorial, el PECT, basat en el turisme familiar, cofinançat amb el Fons Europeu de Desenvolupament Regional, FEDER. La Diputació de Tarragona, des de l'àrea de projectes europeus, ha liderat l'execució d'aquest projecte durant els darrers 3 anys a través de l'operació de coordinació. El projecte ha comptat amb un consorci de 7 socis format per administracions locals, entitats, fundacions i la Universitat Rovira i Virgili, que lideren les 11 operacions sota el paraigües de 4 àmbits diferenciats. La finalitat era fer l'ecosistema turístic del nostre territori més sostenible, innovador i competitiu,